Avancem cap a la independència. Fem sobirania fiscal. Si et toca fer la declaració de l'IVA o de l'IRPF del quart trimestre, ja pots presentar la declaració pagant els impostos a Catalunya. La data límit és el dia 20 de gener del 2021 per l'IRPF i el 30 de gener del 2021 per l'IVA, però et recomanem fer-la 10 dies abans de la data límit de pagament. Si tens cap dubte o necessites ajuda, pots trucar al 93 595 46 46. A més, si ho necessites, t'oferim un seguit de gestories col·laboradores que t'assessoraran en aquest procés. Visita sobiraniafiscal.assemblea.cat. Entre totes i tots, fem xarxa independència. Assemblea't.